Si voleu participar a les primeres jornades d'estudi de la mà que tindran el lloc a Ses Voltes i al Museu de la Mà de Sóller, us heu d'acostar els dies 15, 16, 17, 23 i 24 de febrer. En elles debatrem biodiversitat, arqueologia subaquàtica, patrimoni marítim flotant, patrimoni marítim terrestre. Obrirem espais de debat entorn de la mar. Obrirem espais entorn de com volem que sigui el futur museu marítim de Mallorca i com han de ser els futurs museus o els actuals museus, com ens relacionem amb la societat. I si ets una persona sorda, no t'ho perdis. Ens pots escriure i participar demanant-nos un intèrpret de llengua de signes.